Dissabte 13 de gener del 2018, 9:15, som als camerins de la Sala Mozart de Calella i en Joan Pera és a punt de sortir a l'escenari a fer riure el públic calellenc. Joan Pera, bona nit. Hola, molt bona nit. Com estàs? Bé, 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 molt bé, molt il·lusionat. Molt content de ser aquí, és una mica casa meva, jo sóc maresmenc, tinc arrels a Calella, i ser aquí és una mica ser a casa meva. Tinc aquesta mica de nervis d'abans de començar, sempre que estàs a punt de començar, perquè t'agrada molt complir les expectatives que té la gent. La sala sembla que serà plena i aquest desig de veure'm, i aquest desig de jo també veure'm amb la gent de Calella, és molt guapo. Dius ara que tens vinculació amb Calella. A la ràdio ens vas dir que els teus avis eren de Calella. Aviam, explica'ns-ho tot això. Bueno, jo em dic Pera. Sí. I els Pera, de tota Espanya, i sobretot de Catalunya, tots els Pera venim del mateix cercle. Venim d'Arenys, Calella, Sant Pol, Sant Iscle, Sant Cebrià, i algú va anar a parar a Mataró, com jo. Però el meu pare era d'Argentona, el meu avi era de Sant Pol, i el meu besavi, em sap que era la besàvia, però el meu besavi era de Sant Iscle i la besàvia era de Calella. Però bueno, ja sé que són lluny, no? Però bueno, perquè tots els maresmencs tenim una mateixa manera de fer. El Maresme és la millor terra del món, no sé si ho saps. Oh, i tant. I tant. Tu tens molta amistat amb la Rosa Serra, sí. I amb els Pastorets n'havíeu parlat de moltes coses, Amb la Rosa, hem treballat moltes vegades junts, i tinc un carinyo molt, molt especial. És una persona de Calella que m'estimo molt. Jo venia a Calella quan tenia 14, 15, 16 anys, oi que m'enteneu? Venia amb el jovent d'aquella època, no? Però Calella era una fita de cada setmana. Aleshores, al conèixer la Rosa, ja Calella ha sigut una mica ser totes les coses de Calella, la Rosa m'explica. I jo vaig fer durant molts anys els Pastorets de Mataró, que són els mateixos Pastorets, els del Pàmies, l'Estrada de Benzeret, els mateixos que feu aquí, i que encara els manteniu amb molta brillantor i amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Jo sempre he tingut un carinyo molt, molt gran als Pastorets. Qualsevol cosa, i els Pastorets de la meva terra, del Maresme, els Pastorets del Maresme són l'Estel de Benzeret. Qualsevol persona, qualsevol cosa que hagi fet els Pastorets, els tinc com de família. I jo, quan era nano, a Mataró, hi havia molta gent que sortia dels Pastorets de Mataró, que els Pastorets de Mataró representa que són els millors de Catalunya, no? Hi havia gent de Calella. En concret, hi havia un senyor que em sembla que es deia Casas, que feia el dimoni gros, que feia el Satanàs, però vivia a Calella. I el curiós és que en aquella època, et parlo de 40, 50 anys, 60, en aquella època l'últim tren cap a Calella era 9:15. O sigui que teníem que córrer molt a acabar els Pastorets perquè el senyor Casas pogués anar a Calella. Alguna vegada havia anat vestit i tot perquè perdia el tren. I alguna vegada, en l'apoteosi final, l'havien substituït, només en aquell moment final de l'apoteosi, perquè el senyor Casas pogués agafar el tren de Calella. O sigui que fèiem els Pastorets i tots estaven pendents del tren de Calella. Són aquelles coses que et queden de nano, no? Doncs parlem ara de Joan Pera Capri, que si em permets, són dos personatges de l'humor català molt transcendents i que són, per molts, són molt semblants, però en realitat no ho són. Joan Pera i Joan Capri no són gaire semblants, no? No. Encara que ho pensin. Sí, però durant molts anys a mi em van comparar amb el Capri i durant molts anys jo vaig ser el famós nebot del Capri. La gent es pensava que jo era realment el nebot del Capri. Jo vaig treballar amb el Capri, vaig tenir aquesta sort perquè realment era l'època que jo aprenia, va ser el meu mestre. El Capri és una persona que jo he estimat moltíssim, moltíssim. Després la història teatral ha anat per altres camins, però el Capri ha quedat com aquella figura importantíssima. Jo, que vaig ser el seu deixeble, a mi m'agradava fer alguna cosa pel Capri. No ens semblàvem, la gent deia que sí. Home, tinc coses de Capri, tinc coses de... quan faig teatre, perquè vas aprendre, però no ens semblàvem de res. Però aquestes coses que passen en el teatre i a les interpretacions, que quan interpretes, quan arribes a fer una vida, una veritat en teatre, t'arribes a semblar el personatge. A mi se'm pot dir que m'assemblo el Capri, a mi se'm pot dir que m'assemblo el Woody Allen, a mi se'm pot dir que m'assemblo el Mr. Bean, no em diuen el Paco Morant perquè eren diferents,
O ara últimament em diuen que m'assemblo al Pau Casals. I és perquè el que dones no és una interpretació, sinó una vivència. I jo en aquest espectacle el que dono més és aquesta vivència. Perquè clar, hi ha un tret diferencial i és que en Joan Pere sobre l'escenari és un home molt alegre, molt xiroi, en canvi en Joan Capri era un senyor enfadat. No, però feia riure molt. Però tu t'has d'enfadar per fer el seu paper? Jo si m'enfado no riuen. Així és com amb el Capri. S'enfadava molt, però molt, eh? I ho veureu aquí. S'enfadava i com més s'enfadava i com més emprenyat sortia, més riure feia la gent, més li reia la gent. I a mi em passa al revés, si jo surto enfadat és que se'm posen a plorar. I aleshores haig de buscar la manera doncs, de que la cosa sigui divertida i sigui agradable. Jo tinc 20 anys i avui veuré l'espectacle i segur que riuré, però és que al darrere hi ha potser 4 generacions que ha rigut amb l'humor de Capri i segueix rient, no?, ara amb aquesta nova... Sí, perquè fixa't, i això és una cosa que es pot dir. El Capri va marcar una fita en el teatre català, això és evidentíssim. Però després, durant uns anys, va ser una mica menys tingut, no ens enganyem. Va passar uns anys que el van treure de sobre, i la cosa ja havia passat, hi havia altres formes, però a la llarga tothom ha acabat o imitant el Capri, o fent de Capri, o parlant com el Capri, perquè el Capri era molt nostre. I et dic tothom, i et puc dir polítics que parlen com el Capri, i et puc dir còmics com el Buenafuente o com els de Polònia. Tothom ha acabat fent de Capri, després d'haver-lo deixat com menys tingut. Això vol dir que realment tenia molt valor. Això és el fet que ha fet perdurar l'humor de Capri, que segueix sent vigent? Sí, però més que res ha fet perdurar aquest humor, no perquè fos així o aixàs, sinó perquè l'humor del Capri és una pàgina viscuda de la gent de Catalunya. El Capri parlava com el meu avi de Calella, de Sant Pol, com la teva besàvia, d'on és la teva besàvia? De Sant Pol. De Sant Pol, d'Arenys. Parlava com tots nosaltres, era molt proper. I aleshores aquesta manera de parlar, que l'hem continuat fent perquè és la nostra manera de parlar, això és el que ha perdurat. Parlem del teatre. Quan la gent va al teatre, el món és millor, no? Quan la gent va i riu. Home, el riure, el passar una estona agradable, és una de les poques coses que encara no surt gratis, però gairebé. Vull dir que un somriure sempre és molt agradable. A mi molt poques vegades m'han dit que era un gran actor o que ho feia molt bé, però m'han dit milers de vegades, i això també li passava al Capri, milers de vegades, moltes gràcies per haver-me fet riure una estona. Moltes gràcies per totes les rialles que m'has brindat. Moltes gràcies perquè hem sigut feliços una estoneta amb tu. Això té molt de valor. Sí, tu sempre una cosa que dius molt és que quan ets a l'escenari, a prop del públic, a prop de la gent, ets feliç. En Joan Capri també ho era? Sí. Encara que no... No, ell no. Ell només era feliç quan estava a escena. I li costava molt entrar en escena. De vegades l'havíem de pitjar, perquè entens. No volia, tenia sempre aquesta tristesa. La seva vida real era molt trista. Però sortia a l'escenari, la gent reia, i jo he vist el Capri riure en escena. Això ha vist molt poca gent, però de tant en tant se li escapava el riure. I quan ell se li escapava el riure ja podíem plegar, eh? Perquè durava allò, no hi havia manera d'aturar-lo. Només era feliç quan estava en escena. Tu sempre dius que et jubilaràs quan trobis l'edat. Sí, és que l'he perdut. Però en Joan Pere ha perdut l'edat, no la troba. Mentre... No la trobo, no sé pas on té. Mentre no la trobis, sí. Què és el que et queda per fer? Home, la propera funció. Avui vull fer aquesta funció d'aquí i em fa moltíssima il·lusió. Evidentment, però vull dir... Ai, Déu meu, que me'n recordi de tot. Aquesta és altra, perquè esclar, cada vegada tens menys memòria, no? Però que me'n recordi de tot. Però la propera funció serà meravellosa. I si la puc fer amb la Serra de Calella, encara serà més meravellosa. Vull dir que esclar, en el teatre aquesta il·lusió de trobar-te amb la gent, aquesta il·lusió de fer una funció o de fer els pastorets. Li he promès a la Rosa que vindria a fer de pastoret. Això a mi em pot fer molta il·lusió, em queden moltes coses per fer. Sí que he fet molts papers, però és igual. Ja estan, ja hem rigut, ja ens ho hem passat bé. La propera. Jo ara tinc una funció per fer, que faré dintre d'un mes, que estrenaré una comèdia que es diu El fantasma de Canterville,
que és l'únic que em faltava fer, perquè de fantasma no havia fet mai. Bueno, ara farem de fantasma. Però després tinc una funció molt maca, sobre Mozart. Justament avui que estem a la sala Mozart. Una cosa molt maca amb el meu fill sobre Mozart i la Filarmònica de Sabadell. Em fa una il·lusió tremenda. Però després també estic preparant una altra funció per d'aquí 2 o 3 anys. O sigui que el Kirk Douglas ha fet 101 anys i encara fa de pistolero. Sí. Jo, quan faci 101 anys, hauré de dir que puc sortir als Pastorets. Doncs esperem poder veure-t'hi als Pastorets de Calella i a tot arreu, i que et vagi molt bé en tot. Un plaer, Joan Pere. Moltes gràcies. Poder conversar amb tu, sempre és molt, molt amable. I ens veiem a l'escenari. Gràcies. Molt bé, molt agraït. El Capri, el Joan Capri, el meu mestre, que tantes vegades havia vingut aquí, que havia trepitjat aquest escenari, va començar la seva carrera pelant una taronja. Feien una funció que no agradava a ningú i li van dir: Joan, surt, surt i digues el que vulguis, distreu-los perquè aquesta gent se mor. L'home estava prenant, va sortir amb la taronja, va anar pelant la taronja, va anar pelant la taronja i va ser el primer monòleg que aleshores es va escampar per tot Barcelona, per tot Catalunya. Aquell monòleg de la taronja va ser el primer monòleg del Capri, el primer dels seus grans èxits. Per això és una mica aquest homenatge. No recordo, no està escrit aquell monòleg que deia, perquè s'ho inventava tot segons qui passava. Només me'n recordo que anava plant, i de cop i volta els deia a la gent: nois, em sembla que ens pelaran a tots.